No puc triar. Si he de morir, més val morir lluitant. No sé si ho superaré, però he decidit jugar-me la vida per la vida. I tu, què esperes ara? Que potser abandones la lluita? No podria abandonar en aquests moments. Em queda una possibilitat. Ho he d'intentar. T'has jugat totes les cartes sense resultat, oi? Ja no tens esperança, has perdut! Ja t'havia dit que no tenies res a fer amb mi. Sóc un dels millors guerrers del meu poble. Per molt que t'entrenis, no seràs mai capaç de rivalitzar amb mi. M'has volgut derrotar i només has pogut ajornar a l'hora del final. Tinc la sensació que a en Goku se li espatllen les coses. No sé exactament què passarà, però em sembla que el seu adversari no fa broma. Bé, com que no hi puc fer res, val més que no m'arrossegui gaire per aquí. Sí, val més així, val més així. Perdona que no compleixi la promesa! Perdona, Kaito, però no puc triar! No, sisplau, no ho facis. No pots fer servir aquest atac més de 2 cops. És perillós. Deixa-ho. Es pot dir que no te'n pots sortir. T'ho demano, escolta'm bé, no ho facis, sents? Ah! És horrible. Perdrà la vida. Vinga, parla, què passa? Sí, què passa? Alguna cosa no va bé? La força de combat li augmenta de pressa. Em sembla que es prepara per atacar l'adversari. I la força de combat encara augmenta. Un altre atac! Goku! 17.000 unitats! 19.000 unitats! 21.000 unitats! No pot ser! Ara, la pregunta és... Quant de temps m'aguantarà el cos un cop hagi fet l'atac d'en Kaito multiplicat per 3? Per què dubtes tant? Et toca a tu, Kakarot! No tinc cap més remei. He de treure tot el que tinc per sobreviure. No et queda cap as a la màniga? Tampoc no et serviria de res contra mi, perquè fins i tot entre els meus jo sempre he sigut el més fort. M'és igual si t'has estat entrenant fins a l'últim minut de la teva vida per això. No deixaràs de ser mai un guerrer de segona i res més. Ui, aquest té el Goku agafat pel coll. Potser és hora de tocar el dos d'aquí. Jo el podria ajudar, però de què serviria? Ja, val més que marxi. A més, començo a tenir gana i jo els àpats no me'ls salto mai per res. Va, cos, no em fallis ara! Atac d'en Kaito per 3! No, et vaig dir que com a màxim per 2, però on tens el cap? Suposo que ja es veia que el Son Goku no podria guanyar bé, no pas contra algú tan fort. Aquest combat s'acabarà aquí. Ei, què et passa? Què li passa a la Bulma? Segurament és del Goku, però la lectura dels nivells de força s'ha disparat pels núvols. La del Goku? De veritat? És a 17, 19.000, 21.000! Ha patat!
I ara prepara't per l'atac d'en Kaito! Ostres, quina força que té! Me les pagaràs totes juntes! Se'n surt molt bé. Em penso que encara té possibilitats. Ostres, que fort! Ets un desgraciat! Però com pot ser? Que fort! Encara pot ser que el Goku tingui un... Guanyaré! Sóc un guerrer de l'espai! El millor guerrer del meu poble! Ningú no em pot aturar! Ningú no pot ser més fort que jo! Ningú em sent! Sóc més fort que tu, desgraciat! I et destruiré! Et destruiré al mateix temps que aquest planeta! No hi ha cap més manera de liquidar-te! Estic decidit a destruir la Terra!
No t'ho deixaré fer! Prepara't per desaparèixer, és la fi! Aquest cop no en sortiràs viu, d'aquí a un moment només seràs pols! No tens dret a destruir la Terra! És horrible, vol destruir el planeta! Monstre, no t'ho deixaré fer, no! Faré servir totes les forces que tinc a dins per privar-te'n! No et deixaré destruir la Terra, em sents? T'aturaré! Ah! Ah! Perds el temps, imbècil, perquè encara no em coneixes la força! T'ha arribat l'última hora, prepara't per volar amb la mateixa pols del planeta! Complirà l'amenaça si ho arribo a saber. Faig un bon àpat abans de venir a badar per aquí. Té tanta força com jo, a més de no poder-lo atrapar, no aconsegueixo esquivar-li els atacs! Què és això? Però què passa? Ara lluiten i la força que desprenen l'un i l'altre és tan gran que pot arribar fins on som. Alerta! Ho tornaré a intentar, ho he de fer! L'atac d'en Kaito! Vale, ja n'hi ha prou! No! Això no! Para! Sang! La meva sang noble vessada per un simple cop de sort d'aquest mitja merda! No! Això sí que no! No ho penso permetre! No ho permetré! No! La teva insolència la pagarà tot aquest món sencer. El faré tot miques i no hi haurà res que em pugui aturar! Què vols fer, ara? Prova d'esquivar això, si pots! Potser et podrà salvar tu, però no pas la teva esquivada a terra! Ho destrossarà tot! Què puc fer? M'hi haig d'arriscar! Atac d'en Kaito multiplicat per 3! Kamehameha! És inútil! No podràs aturar mai el meu canó càrlic! Prepara't per anar amb aquesta esfera merdosa a l'oblit!
Impossible! El seu raig pot igualar el canó Garli! Atac d'en Kaito! Per 4!